M'agrada molt, sí, No ho has molt. fet mai? Se sent la veu o no? Sí. Sí, carai, I què? Màquina de foto i veu. Sí. Tres ho han jugat sempre. Sembla la tren que voleu. Eren Robert Ahir puc jugar-hi bàsquet. És el meu nòvio. És el teu nòvio? Vols que vam No, fotis pas de Que no, que nòvio. no. No, fotis pas de nòvio. No existeix això ja. Vols que te l'engalés? Però què menges? Jo? Està fort, està fort. Toca-li. Jo? Sí, aquí. Espinac. Per atenció t'ho faria per aquí, però no aquí. Ai, no sé. ¿En qué se graba, tío? Com jo. Sí, sí, està. Aquest nen no sap res de res. Dice que no saben nada, ¿no? Tú sí, ¿no? Tu estàs escanfacot, Ai. Has de menjar espagueti, macarroni i tot això. Sí. Adéu. Els monitors que porteu són d'aquí o de Badalona? D'aquí. Són d'aquí, eh? D'aquí. Jo els havia vist altres cops, no Sí, Son aquí, son aquí. El que es de aquí. No són d'aquí. Bueno, Els monitors són d'aquí. ¿quién era Miquel? ¿Quién eran los famosos que vivían aquí? Pues pueden tener una cera para venga. Va, un altre. Però allà una... No, però que expliqué. Aquí a Canet viu en Lluís Omar, que va fer una sèrie molt interessant a TV3 que es deia Los Borgia, els bisbes i cardenals que van dominar molt temps el Vaticà d'Itàlia. Després també hi viuen els tres promotors de la Trinca, que van ser els que van portar el nom de la Trinca i les seves cançons per tot Espanya i per tot el món. I després hi ha un corredor de què? De cotxes de l'Orsa. Hi ha un corredor de cotxes que es diu Orsa, que ha sigut subcampió d'Espanya i també viu aquí a Canet. Després ve el campió d'Espanya de motocross, que és a casa. I un altre que es diu Pere Valero. Hola, tú, ¿no? Tú. I llavors hi ha aquí a Canet Ja em tenim deies una que cosa sonava. molt important, que és el museu d'en Domènec i Montaner, que és un arquitecte Vale. que va ser innovador en totes les arts de l'arquitectura. El museu de Lluís Domènec i Montaner. I aquest senyor no solament era un dels millors, per no dir el millor arquitecte que ha tingut, sinó que era un gran treballador. O sigui, les seves obres estan aquí, estan a Sevilla, estan a Granada, estan per arreu. És un dels treballadors més treballadors que hi ha hagut. Sí, és l'únic treballador que hi ha hagut aquí en aquest poble, perquè la majoria del poble no ha treballat mai. Com ell. Com ell! ¡Sí, la hostia! Era un gran treballador. Que la fotut mai res. Només vols saber. Ja està, no?